Com es diu aquest projecte que esteu començant a treballar ara? El projecte que treballarem es diu Astèrix i Cleopatra. Molt bé. I què fareu en aquest projecte? El treballarem i després finalment farem una obra de teatre amb les coses que ens han donat a explicar. Molt bé. I quines matèries hi treballeu amb aquest projecte? Experimentals, socials i catalans. Molt bé. Panoràmics fa la poció màgica pels obrers. Els obrers, molt bé. Panoràmics fa una poció màgica pels obrers, per què, Javi? Perquè treballen molt més ràpid. Perquè treballen molt ràpid. I acabin abans de temps. Molt bé. I llavors ara els ataquen, no? S'ataquen ja? Sí. Bueno, no, Digues, Rubén. com que suborna a un senyor perquè a la cantera no els hi donin les pedres i Perfecte.